Hola a tots i totes, un any més ens trobem aquí a la sala de plens, no? en aquestes proximitats, no? De la Diada de Sant Jordi, tan important per tots i totes, però també tan important pels autors locals. La veritat és que una vegada més i un any més us volem fer una recomanació, no? Dels llibres que podeu comprar, dels llibres que podeu adquirir a les llibreries de Camprodon, i com no, començaré explicant-vos tot el reguitzell que tenim aquest any. La veritat és que jo crec que és un d'aquells anys en què no cal molta presentació de llibres, perquè realment els autors són gent coneguda, gent molt del territori, gent molt arrelada, i jo crec que no tinc que presentar, no? Amb en Toti, 4 estacions i un ramat. En Toti, una persona molt arrelada aquí, una persona arrelada al nostre nucli de Rocapruna i una persona que s'estima la terra més que ningú. Com no, en Mariano Monzó, fa pocs dies vam presentar a l'Espai Cultural Cal Marquès el seu llibre, ha fet alguna xerrada i la veritat és que és una persona que no deixa mai a ningú indiferent, i la veritat és que és d'agrair persones com ell que estan tan implicats amb el poble. Com no, jo crec que aquest és un llibre emblemàtic aquest any, 50 anys de Vallter, Josep Pujol i Aulí. Jo crec que us puc explicar, no? Amb l'Ivan i amb en Jordi Sorinyac, no? També un cognom, no? Com podria ser Pujol, molt conegut a Camprodon, de la qual no crec que hagi d'explicar gaire. Crec que aquest llibre hauria de ser a totes les cases, perquè la Vall de Camprodon ha de donar les gràcies a la persona que va potenciar Vallter, i per tant aquest llibre és indispensable a totes les cases de la Vall de Camprodon. Un altre que tampoc cal presentació, Jaume Vila, de Vivir en Modo On. La veritat és que en Jaume també ens va fer una presentació multitudinària a Camprodon. La veritat és que va ser un gran èxit, crec que és un èxit de ventes i és un altre d'aquells llibres que no deixen a ningú indiferent, i per tant us convido que en pugueu gaudir. Després anem a dos autors de la Vall, dues persones de la Vall, aquest per arrelament i per a títol personal, qui no pot parlar de la Tria dels Mulats. La Tria dels Mulats jo crec que no, també és d'aquelles coses que el 13 d'octubre cada any us convidem a poder anar a la Tria dels Mulats, i qui no podia ser altra persona que l'Eva Martínez, qui fes aquest llibre tan important, i jo crec que com dic sempre, tan important que quedi dins un llibre de tot el relat d'una fira arrelada al territori, arrelada a Catalunya, i tan important pels ramaders de la Vall de Camprodon. També tenim aquest, també no ens podem oblidar dels nens, tenim la Sandra Comas, l'Eugènia Trallero, que són dues persones que també han escrit aquest llibre per nens, un llibre que jo crec que també està molt bé, no tots són per públic adult, sinó que també hem de pensar amb els nostres nens, i per tant també us convido La Tortuga de l'avi Genís, que és un llibre excel·lent i que convido que tothom el pugui gaudir pels seus nens i nenes a casa seva. I per últim, i per mi ja sabeu que aquí poso un èmfasi especial, aquests no són nous, sí que el del mig és nou, la resta no són nous, però sí que us haig de dir que una vegada més us haig de convidar a comprar els llibres que ha editat, que portem editant. Portem 4 anys editant un llibre per any a l'Ajuntament de Camprodon, i jo crec que una vegada més us haig de convidar a recordar-vos que tenim aquests 4 llibres que també són molt semblants, com us deia, el de Vallter o el de la Fira d'Espinavell, 2 llibres que deixen palès a les arrels del nostre territori. Masos i molins, com no saber tots els nostres masos i molins que hi ha hagut a Camprodon és molt important, jo crec que s'ha de tenir. Petites històries de Camprodon, aquest llibre que, com veieu, és el volum número 1, i això vol dir que intentarem que n'hi hagi molts d'altres. El que volem és fer entendre als nens i nenes de Camprodon des de ben petits per què som així, com som així i per què Camprodon segueix aquest relat tan important. Qui és Maristany, qui és Vila-riera, qui és César August Torres i molts altres que anireu veient aquí i que segur no deixaran indiferent a ningú. Explicat amb la realitat, però amb estil per nens, i per tant també un llibre que recomano a tothom. I per últim, i no menys important, els 50 anys. Hem anat als 50 anys de Vallter, però també vam celebrar els 50 anys del futbol de Camprodon, de la Unió Esportiva Camprodon, un altre d'aquells llibres que l'haig de defensar a mort perquè n'he format part bastants anys d'aquests 50, i per tant recomanar-vos a tots que també és un d'aquells llibres que hem de tenir a casa, perquè també explica la història d'aquests 50 anys de la Unió Esportiva Camprodon, una història que jo crec que també, igual que ha passat amb la processó, que tothom té una mica d'arrel, a la processó tothom hi té alguna cosa, qui no hi té un familiar, hi té el tiet, qui no el cosí, qui no el germà, però tothom ha passat per la Unió Esportiva Camprodon, totes les famílies hi hem passat,
i per tant no deixa de ser una família més la Unió Esportiva Camprodon. Agrair-vos a tots que compreu i per últim només recordar-vos, comprem al comerç local, comprem llibres de proximitat perquè gràcies a això podem tirar endavant i Camprodon segueix més viu que mai. Moltíssimes gràcies.